La colla del Lleó de Reus ja ha aconseguit pagar la totalitat del Lleó petit, un fet que donarà pas a l'acte de lliurament oficial de l'element de la ciutat. La voluntat dels portadors és fer-ne entrega abans del toc de festa major petita al Palau Municipal, dos dies abans de Misericòrdia. D'aquesta manera, la colla vol seguir apostant per la celebració de la festa i potenciar també aquest element del seguici festiu. Nosaltres, com a colla, hem fet aquest Lleó petit sempre pensant que aquest lleó no era nostre, que seria acabaria la ciutat. I ens ha costat molt, clar, fer el projecte, també buscar la part econòmica. Cal dir que no hem tingut moltes ajudes de fora, que ho hem fet quasi tot nosaltres. Ha costat 14.400 euros. D'altra banda, després de 6 anys, l'entitat canviarà de cap de colla. Josep Lluís Rius s'acomiada d'aquest càrrec i també com a portador. Fa un balanç molt positiu de l'evolució de la colla. Han estat 6 anys meravellosos, coneixem molta gent i és hora de fer el pas al costat i que pugi el Dani Domínguez, que serà el cap de colla del Lleó Gran, conjuntament amb el Gerard Rull, que l'ajudarà en tot el que faci falta. El Lleó de Reus sempre ha estat un element estimat, però no sé, fa els últims anys s'estan donant compte que el Lleó ha estat una mica més estimat. La colla del Lleó de Reus compta amb 13 portadors i amb prop d'una trentena de socis, als quals cal sumar els infants i les famílies que hi ha darrere del Lleó petit, una família que vol seguir creixent.